Durant el darrer trimestre del curs escolar, els infants de tercer de l'Escola Bernat de Mogodes s'han convertit en una orquestra de corda. Ho han fet gràcies a un projecte de l'Ajuntament de Santa Perpètua impulsat per l'Escola Municipal de Música i Dansa i finançat parcialment pel Pla de Barris, el projecte Corda't. És una idea que ve de fa temps enrere, i hi havia moltes ganes de dur a terme un projecte en aquesta escola, al Bernat, d'introduir els instruments de corda per poder crear una orquestra i fer un projecte col·lectiu dels nens, de donar-los l'oportunitat de que gaudeixin de la música d'una manera diferent de la que estan habituats. El projecte Corda't es va iniciar a l'abril i en el darrer trimestre del curs escolar s'han realitzat 8 sessions. Han venit 4 professors i ens han deixat escollir els instruments que volíem tocar. Jo he agafat el contrabaix i ens han ensenyat a tocar els instruments. He après les notes perquè jo les notes no les sabia. La més greu és el sol, la que ve a continuació és la re, la de després és la la i l'última, que és la més aguda, és la mi. I ens han ensenyat cançons, les notes, la postura dels dits i com es tocava el violí, viola, contrabaix i violoncel. El violí tenim que posar-nos la part de baix al coll. I hi ha 4 cordes i es toca així, així. La posició de les mans, com fer un pizzicato o quines notes musicals corresponen a cada corda han estat algunes de les coses que han pogut aprendre els participants del Corda't. Tant els mestres com els infants coincideixen en que ha estat una experiència molt positiva. El primer dia va ser ja al·lucinant directament, perquè estaven amb unes ganes de començar, molt emocionats, vull dir, molt entregats, moltíssim més del que ens esperàvem. Després, els altres dies ja ha passat la novetat, però sempre amb moltes ganes. Avui és dimecres, o avui és divendres, avui toca cello. I bé, sí, és evident que ells, jo crec que, a part de percebre que és una cosa diferent i sempre sortir a la rutina, això agrada a tothom, per descomptat, però el fet que se sentien que estan fent una cosa de qualitat i una cosa que no era passar l'estona, no és que els ensenyem aquí un joc, o vull dir, ells veien que darrere hi havia substància i els nens tenen moltes ganes d'aprendre i de saber. La veritat que molt bé, ho han acollit amb moltes ganes, molta il·lusió, era una cosa nova per ells, molts han viscut la música només el que fan a l'escola, tocant flauta, que és l'únic instrument que normalment veuen, no? I el fet de poder tenir instruments de corda com el violí o el violoncel, per ells ha sigut una cosa molt bona. Notava que es sentien superimportants, a més com jo no sé tocar aquests instruments, doncs els hi feia molta gràcia que ells m'ensenyaven a mi en comptes de ser jo la que els havia d'ensenyar coses, i ho han viscut amb molta il·lusió. L'educació musical ajuda al desenvolupament de la intel·ligència i d'algunes habilitats com l'autodisciplina, la paciència, la sensibilitat o el treball en equip. Jo crec que aquesta experiència ha sigut molt bona també per treballar molts valors, que de vegades els pots treballar a classe, però no hi ha res com una manera pràctica de fer-ho. Per exemple, el valor del respecte, que se'n parla tant, doncs amb els instruments has de començar des que el moment que el treus de la funda has de tenir un respecte per l'instrument, has de tenir un respecte per l'aula de música, per als altres companys. A veure, la música desenvolupa moltíssimes coses de la persona, o sigui, des de l'atenció contínua al gaudir en grup de moltíssimes activitats, perquè fas moltes danses, fas cançons en grup, fas tot el que és el treball col·lectiu dels nens, el treballes molt, el respectar-se els uns als altres, perquè sempre has de fer activitats en les quals s'hagin d'escoltar. El projecte Corda't va finalitzar la seva primera edició amb un concert a l'Aula de Música del Bernat el passat 21 de juny. La sala es va omplir de música de corda, però també de somriures de complicitat, nervis i cares orgulloses. M'ha agradat molt tocar al concert, mai havia tocat un instrument com aquest i m'ha agradat molt. Perquè al veure tanta gent i quan van obrir les cortines em posava molt nerviosa. M'ha agradat, m'he equivocat en una nota.
jo estic molt nerviós perquè a sobre estàvem amb els pares i tot, i estàvem tocant allí i ens deien mireu endavant i tota l'estona ens bloquejaven, no sabien si mirar les notes o endavant. És molt bonic tocar entre tots. Per què? Perquè sona molt bé entre tots. Diuen que la música és el llenguatge universal i per demostrar-ho la millor manera és fer-la accessible a tothom. Perquè sempre s'han vist els instruments a corda com una cosa més distant, no? I més elitista potser de vegades, i això no és veritat perquè la música és un llenguatge universal i està a l'abast de tothom i tothom la pot gaudir i tothom la pot disfrutar de la mateixa manera. No, el vaig triar pel nom, que era molt raro, i vaig dir Viola. Molt bé, i per què et sembla raro aquest nom? No sé, em semblava molt raro el nom, perquè al veure un nom nou vaig dir que volia aprendre aquell instrument.